Pepe Prats rep la distinció de fill predilecte de Muro com a primer alcalde de la democràcia. Challenge2Go divulga experiències emprenedores per a fomentar el coworking al COI. Cosentaina forma i dona treball temporal a 50 desocupats en 2015 mitjançant plans d'ocupació. La mitja marató recupera la versió infantil i constata l'augment de participació al COI. A cadascuna de les localitats de l'Alcoià, el Comtat i la Foia de Castalla existeixen persones que han destacat per la seva tasca en qualsevol que fora el seu àmbit d'actuació. Persones que han aportat molt de la vida d'una determinada localitat, tasca que destaca encara més si ho van fer en una època convulsa o amb dificultats. Eixes persones són les que donen nom als carrers de la seva població, que li ret eixe homenatge, però hi ha formes de reconèixer la seva tasca amb més èmfasi. Una d'aixes formes s'ha produït avui a Muro, on l'Ajuntament ha reconegut com a fill predilecte de la localitat a José Eulogio Prats, més conegut com Pepe Prats el Nyec. Prats va ser el primer alcalde murer de la democràcia recent, duent a terme una tasca important de consolidació del nou règim democràtic a la població. L'acte ha tingut lloc en el que va ser centre d'operacions del Nyec durant els anys en què va comandar el consistori murer. A ell han assistit els familiars de l'exprimer edil, a més de tots els components de la corporació municipal. Per a mi és un orgull estar així. M'hauria agradat que ell ho haguera vist, però bueno, com tota aquesta vida és així, se ho ha merescut molt. Era un home molt bondadós, molt caritatiu. Va otorgar la seva vida al poble, primer com a alcalde democràtic de Muro. El primer alcalde va ser. Estava tot a fer. I va intentar ajudar a totes les persones que podia. Era més el que estem intentant que faci ara, una política social. Hi ha persones que no tenien escritures en la seva casa i ells ho va aconseguir. Mirava molt per les persones. Es feia per el poble, però molt per les persones. Moltíssim, sobretot a tindre aquesta tranquil·litat davant de qualsevol problema que pugui haver. I fer que les coses es puguin solucionar de forma molt més fàcil, tenint en compte que si les persones dialoguen, podem arribar a entendre sense cap problema. Jo personalment això és el que he après d'ell, no? I a viure cada moment de la vida amb la intensitat que hi havia que calia viure. És a dir, cada dia és una alegria i aleshores hem de gaudir d'aquesta alegria que ens ha donat el poder viure-lo, no? La trajectòria de Pepe és immillorable, és a dir, ho ha sigut tot, ha sigut jutge de pau, ha sigut alcalde, ha pertenescut a associacions importantíssimes del poble de Muro com a president i entonces, bueno, això és un reconeixement a tota la trajectòria de Pepe durant tots aquests anys. El Nyec va faltar el passat 29 de desembre de 2012 després de deixar una marca perpètua en quants el van conèixer i tractar en vida a Muro. A més de primer alcalde de la democràcia, va saber conjugar el sentir de tots en una època en què quadrar diferents punts de vista era poc menys que imprescindible i també va exercir com a jutge de pau de la població durant una dècada. Valors que li han valgut per a ser honrat per Muro, també amb la concessió a títol pòstum de la medalla de Sant Raimon de Penyafort. Estan dient que ton pare, o sea, la persona més gran, perquè a mi era el més gran, li estan reconeixement, reconeixen que ha fet bé, que no es queda ahí com a que marca història, o sea, marca història, és un reconeixement que estan dient que és bona persona, ha fet bé per el poble, ha entregat la seva idea al poble. És un exemple a seguir. És una pena que no ho hagin pogut fer quan ell estiguera en vida, no? Perquè això haguera donat més alegria. Però bé, ha arribat aquest moment, hem fet aquest acte que crec que ha sigut molt emotiu, no? I la família en si pues crec que també està contenta de que hagi hagut aquesta unanimitat que és necessària per a poder homenatjar a una persona importantíssima en els últims 40 anys en el poble de Muro. Tots els assistents, com ja va expressar el seu dia al plenari, han reconegut la figura de Pepe Prats com una persona íntegra i inclús va ser definit com un heroi de Muro per la seva sensibilitat en múltiples aspectes de caire social.
L'emprenedorisme porta ja anys sent considerat com una manera d'esquivar la crisi econòmica per part d'aquelles persones amb inquietuds i que opten a posar en marxa les seues pròpies idees. L'emprenedorisme porta a la creació d'empreses i estès a la creació d'autotreball, que contribueix a millorar les xifres de la que és la principal preocupació dels espanyols, l'atur. Al COI, la tendència a fomentar l'emprenedorisme és una de les principals apostes de l'equip de govern bipartit des de que va començar la present legislatura. De fet, s'han creat òrgans per a incentivar el moviment emprenedor a la ciutat, com l'Àgora, que alberga bona part d'aquests projectes en la ciutat. Al fil d'aquesta tendència, la ciutat dels Ponts és l'escenari sobre el que es posen en marxa més iniciatives d'aquest tipus, com la que ha tingut lloc aquest mateix matí al centre comercial Alzamora. Baix el nom Challenge to Go, una sèrie d'emprenedors han posat en comú les seues experiències per encetar una fase de treball conjunt entre els emprenedors de la ciutat. Hay gente que tiene mucho talento y comentamos qué podemos hacer, qué iniciativa podemos poner en marcha para crear un espacio donde juntar la gente que tiene talento, que quiere hacer cosas. Y dijimos, bueno, pues podemos hacer unos desayunos de trabajo. Y bueno, vamos a ver cómo funciona, vamos a ver la respuesta de la gente. La respuesta de la gente fue muy positiva, venía gente cada vez que convocábamos un desayuno, venían personas, y luego fuimos introduciendo lo que hemos llamado la charla Know to Go. Entonces ahí pues cualquier persona que suele venir a los desayunos de trabajo, conocidos, comparten su saber hacer, comparten su conocimiento. Y bueno, tratamos temas tan diferentes como ventas, marketing, marca personal, todo lo cómo hacer tu blog, cómo hacer tu web. También vino una persona experta en oratoria. Y bueno, se trata de una pequeña charla-taller donde la persona comparte su saber hacer, su conocimiento con las personas que acudimos. Els emprenedors alcoyans han establert, a més, una nova oficina de conversa per a generalitzar el coworking, un concepte que va camí de substituir el de competència. La idea, a més, és expandir aquest concepte per tota la ciutat mitjançant una sèrie de rondes informatives per tot el COI. Es tracta d'una tendència que ha rebut un especial suport durant tota la legislatura per part de l'Ajuntament d'Alcoyà. Intentamos exprimir, entre comillas, a la persona que realiza esa charla. Y bueno, luego hacemos un cierre para conocernos un poco. Después de, al terminar el desayuno, las personas que quieren pues hacen intercambio de tarjetas o hacen reuniones privadas. Y bueno, de cada desayuno lo que se saca es que la gente se conozca, que comparta y que sumar. En vez de cada uno por individual, pues sumando se crece. El centro Ágora, tanto Pedro como Alicia, siempre han seguido el hilo de Talent to Go, siempre hemos tenido su apoyo y bueno, hemos comenzado una nueva fase en Talent to Go, que es poner en marcha delegaciones. L'elevada taxa d'atur en què ha desembocat la dilatació de la crisi econòmica a les comarques de la muntanya alacantina ha provocat la posada en marxa d'iniciatives encaminades a rebaixar aquestes xifres. Una de les més concorregudes la representen els plans conjunts d'ocupació llançats fa uns anys per les tres administracions d'àmbit regional, Generalitat, Diputació i Ajuntaments. Consisteixen en formar els aturats en una disciplina diferent de qualsevol que ja dominen per a obrir un ventall de possibilitats laborals, a la volta que els ofereixen un salari durant uns mesos. Aquest tipus de plans ja s'han generalitzat i cal afegir-li les convocatòries pròpies de cada població, amb els que donen treball temporal a desenes de persones a cada localitat. En el cas de Cocentaina seran 51 les persones que aconsegueixen treball durant uns 6 mesos de 2015 gràcies a aquestes iniciatives. Per un costat, 37 persones ho faran gràcies a cursos de manteniment de muntanyes, promoció turística i reparació d'edificis, incloent alumnes i formadors. D'altra banda, la Vila Comtal registra altres iniciatives en l'àmbit de la formació i contractació que donaran treball a 14 persones més dins d'altres 3 àrees, peons forestals amb 4, manteniment urbà amb 7 i salari jove per a titulars menors de 30 anys amb 3. Tots aquests plans, a més de formar i donar treball durant un temps, reverteixen directament en benefici de la població que els acull, ja que la pràctica totalitat de les tasques que desenvolupen els seus alumnes milloren aspectes o zones de la població que ho necessiten. Tot i el balanç positiu en quant al nombre de participants, des de l'Ajuntament contesta reclamant major suport per part de la resta d'administracions per a rebaixar el nombre d'aturats a Cocentaina. Alcoi és una de les ciutats amb una major afinitat amb l'atletisme en la seva versió de running de quan es composen les comarques de la muntanya alacantina.
una tendència amb cada vegada major nombre de seguidors, fet que ha provocat des del llançament de segurs per a esportistes fins a la programació d'una sèrie de proves per als amants de la mitja i llarga distància. Una d'elles, i que s'ha consolidat després de 4 edicions, és la Mitja Marató d'Alcoi, celebrada a principis del mes de desembre, però que es va quedar a mitges com a conseqüència de les inclemències meteorològiques. La part que es va haver de suspendre és la infantil, que per aquesta 4ª edició comptava amb un bon nombre de participants. Tots ells tindran l'oportunitat de redimir-se gràcies a que l'organització repetirà la prova el proper 1 de febrer. Els interessats en participar en la coneguda com a micromarató hauran d'inscriure's a les oficines de l'Acadèmia Da Vinci, acompanyats d'un adult i pel preu d'un euro que anirà directe a Càritas. Tenen que vindre acompanyats d'un adult, perquè l'inscripció realment no la fa el xiquet, sinó que la fa el pare, perquè és el responsable d'aquest xiquet. El donatiu és d'un euro i el donatiu va a Càritas. Després tots els diners que s'arrepleguen de les inscripcions anteriors, més les d'estes, pues, se li farà un cartó amb pluma i se li donarà en mà els diners que s'arrepleguen. Deuen d'haver en torno a quasi 300 euros, a veure si podrem arribar a 400. L'activitat deportiva també es cultiva en certs valors i també és educació. L'educació, per sort, no sol és despejar una cosa de segon grau o saber-se de memòria les afluentes del Nilo. N'hi ha més coses, i una de les coses és l'activitat deportiva. Per altra banda, l'organització ha fet balanç de l'evolució del nombre de participants en la 4ª edició de la prova. Amb les dades de participació es constata l'èxit creixent de cada nova edició, comprovant que la Mitja Marató de 2014 ha incrementat tant participants com patrocinadors i col·laboradors, un fet que, a més, contribueix a apropar Alcoi a centenars de persones, familiars i amics dels corredors, amb el conseqüent benefici per al comerç i l'hostaleria locals. El número d'inscrits i d'atletes participants hem passat de 1.252 a 1.565, que és un 28% més. Val? A part d'això, també, en quant a dades de participació i voluntariat, aquest any també hem augmentat en més d'un 50%, 300 voluntaris, 64 efectius de protecció civil, 100 voluntaris del centre d'esport, 150 voluntaris de clubs esportius i 45 efectius de la policia local. Val? Després, les modalitats han sigut homologades en mitja marató i en el quart de marató no es pot homologar perquè no és una prova homologable, no està per la federació ni per la IAF internacional. Per tant, sols homologa la mitja marató. Realment el COI jo crec que s'ha volcat en la carrera, crec que entenen que aquesta competició és un valor afegit que té la ciutat, és una aportació econòmica i una aportació personal a qui vulgui córrer molt important. I sobretot pues, no van haver incidents tampoc de tràfic ni va haver ningun altercat. És a dir, també agrair a la policia local, a la protecció civil i a tots els que van estar ahir al peu del canyó per organitzar això. I esportivament perquè la veritat és que no hem tingut ninguna queixa de corredors. En principi la cursa agrada, la gent repetís. L'any que ve, com ha dit, pues gràcies, aquest any no s'ha pogut fer perquè la federació tenia un condicionant de modificar un recorregut un tant per cent, la veritat, prou restrictiu. L'any que ve ja es quedarà una cursa, com ha dit David, pues sense desnivell i que inclús pensem que atraurà més corredors.